Jo quan arribo a casa el primer que faig és que em trec les sabates i avui m'he portat les sabatilles, així que ho farem igual. Jo sé que us han convidat, però si algú li ha fet cosa en algun moment, de veritat que us hem preparat el te per acollir-vos i és aquí per vosaltres. Així que si algú no ha tingut temps d'acostar-se i agafar-ne una tasseta, doncs pot venir i fer-ho en qualsevol moment. No em distraurà. Casa meva és casa vostra si és que hi ha casos d'algú. Com deia... Se'm sent bé així? Sí? Doncs passarem de vista. Habitar a la biblioteca és el títol que he donat una mica en aquesta primera part, que és una part més de reflexió sobre aquests espais i de projecció, de veure iniciatives que s'han dut a terme, de veure espais, d'inspirar-nos, de conèixer, sí? Per després, en la segona part, compartir algunes dinàmiques que ens ajudin a agafar totes aquestes idees, tots aquests conceptes i traduir-los en realitats concretes. Tenim menys de 3/4 d'hora i una presentació de 46 diapositives. No arribarem al final, però no passa res. La tindreu penjada a l'espai de les jornades, per tant, tot allò al que no puguem arribar, doncs després, quan tingueu una estona, si us ve de gust, si us ha quedat al boquet alguna cosa o teniu encara algun dubte, podeu anar i acabar de fer la consulta, descarregar-lo, el que sigui. La Lluïsa ja m'ha presentat, per tant això quedarà a la presentació. Una mica perquè situem d'on vinc i com comença la meva obsessió pels espais, us he de dir que comença per una pregunta. Fa uns anys vaig anar a Alemanya a veure escoles i a veure biblioteques i en una visita en una escola a Waldorf, aquesta d'aquí, que com veieu tenia els passadissos que feien esses, vaig preguntar per què els passadissos són torts? I la resposta del centre va ser perquè així no hem de dir als infants que no corrin. Perquè clar, la primera vegada, com que no veuen qui ve per l'altre cantó, es donen un cop, xoquen. Però a la segona ja deixen de córrer i van poquet a poquet per veure qui ve per l'altra banda del revolt. Clar, una cosa tan absurda com aquesta em va fer adonar de la importància que podia tenir un espai a l'hora de generar o provocar una dinàmica o una altra. Només l'espai. L'arquitectura, la distribució, l'ambientació, com condicionava una actitud o una altra d'aquells que habitaven aquest espai. Aquest és una mica el punt de partida de llavors les petites investigacions o recerques que autònomament he anat fent sobre les qüestions de l'espai i el perquè del títol, una mica habitar la biblioteca, vindria justificat perquè jo trobo que a casa no s'hi està com enlloc. És un espai que ens representa i que ens identifica, que respon a la nostra manera de viure i d'entendre la vida, que està fet a la nostra mida, que és còmode, que s'adapta a les nostres necessitats, que canvia amb el temps, no és permanent, canvia amb nosaltres i també amb la nostra manera d'anar entenent el món. I per tant, em semblava que aquesta podia ser una perspectiva des de la qual començar a treballar o a imaginar aquest espai de la biblioteca escolar. Un espai que cada dia estaria bé que d'alguna manera tots ens el sentíssim més com casa nostra. Els que som aquí, els companys que hem deixat els centres, els infants que ara estan a classe, que tothom sentís aquell espai gairebé com si fos casa seva. Segurament si aconseguíssim això, aconseguiríem que tot el que passa allà passés amb la llibertat i amb la naturalitat que passen les coses a casa nostra. I per tant, mirarem d'anar avançant i veure com podem arribar cap a aquest punt. Com que
em sembla que una de les coses que ens fan avançar són més les preguntes que no pas les respostes, i avui m'he plantejat 4 grans interrogants als que mirarem de respondre. De què parlem quan parlem d'espai a la biblioteca escolar? Quin és l'espai que tenim, com és, què desperta, què permet, a qui m'haureu d'ajudar vosaltres? Com seria un espai ideal? Veurem què ens diuen sobre l'espai de la biblioteca escolar, com ens indiquen que ha de ser i com el visualitzen alguns dels que hi han reflexionat. I com transformem l'espai que tenim en l'espai que volem. Aquesta transició final també mirarem de desgranar-la i serà la que anirà a cavall d'aquesta part i de la segona. Clar, jo no sé amb quins interrogants arribeu vosaltres. Aquests són els interrogants amb els que jo he estructurat més o menys el que passarà aquest matí. Però de ben segur que cadascú de vosaltres arriba aquí amb els seus. I crec que està bé ser conscient d'aquests interrogants i m'agradaria que sortíssiu d'aquí amb més interrogants dels que heu arribat. És a dir, que a vegades el temps el tenim molt apretat, ple d'urgències quotidianes i no sempre tenim espais com el d'avui per dedicar unes hores a pensar sobre una cosa aparentment tan banal com l'espai i alhora que pot ser tan important o tan transcendent. Només que aquesta estoneta que compartirem avui ens serveixi per generar reflexió, noves preguntes sobre aquest espai, jo em donaré per satisfeta. Us prometo més preguntes que respostes. Però això, si vosaltres en teniu clars, ara 4 us els podeu apuntar i quan sortiu a la tarda, a les 5, mireu quants n'heu afegit. I llavors pot ser una bona manera d'avaluar la jornada. De què parlem quan parlem d'espai? Parlem de l'espai físic, de l'espai virtual, d'aquest espai immaterial, que a vegades pot ser un espai temporal o un espai social, un espai d'activitat lectora, d'activitat d'aprenentatge, que no té per què centrar-se en un lloc concret, sinó que és un espai que posa l'èmfasi en les persones i en l'activitat. Parlem d'un espai únic o d'un espai múltiple. L'espai de la biblioteca escolar és un de sol o en té molts? Parlem d'un espai obert al centre i connectat amb l'entorn o parlem d'un espai que té una dinàmica pròpia segregada una mica de la resta? Parlem d'un espai integrat en la lògica escolar o segregat física i conceptualment perquè és gairebé el nostre espai? Que és una de les coses que ens pot passar quan el projecte de la biblioteca recau sobre un o una responsable, que es converteixi en l'espai per la resta de la Maria, el Joan, el Miquel o la Lola. Jo miraré avui de centrar-me a parlar del que és l'espai físic, tenint en compte els altres, que el concebrem com un espai múltiple aquí, és a dir, més enllà de l'espai central, que podríem dir, de la biblioteca, que pot tenir nodes i espais escampats per tot el que és l'espai de l'escola. S'hi valen els banys o els passadissos, la cuina, el gimnàs, tot s'hi val. D'un espai obert al centre i connectat no només amb el propi centre, sinó connectat amb tot allò que hi ha al voltant del centre, és a dir, connectat amb el món, amb la realitat social i cultural que pugui envoltar l'escola, un espai de connexió amb l'entorn, de connexió dels aprenentatges, amb tot allò que passa, i d'un espai integrat en una lògica escolar, és a dir, vinculat a un projecte de centre, a un projecte metodològic o d'aprenentatge determinat, que és un projecte d'un equip que el formen, sabeu, tota la comunitat educativa, famílies, infants, personal docent, personal no docent, equip directiu, etc.
Com és l'espai que tenim? Doncs mireu, després de l'impuls que va suposar, jo diria que la LOE del 2006 i projectes com el PUNEDU, que van suposar inversions importants en l'àmbit de les biblioteques escolars, la creació de recursos, d'espais de formació, d'espais de trobada, i que van ser segurament la llavor de coses com les que tenim avui, arriba la maleïda crisi. I arriba la maleïda crisi en un moment en el que les biblioteques encara són espais que estan en procés de consolidació i que moltes es troben encara en una situació molt precària. Això fa que segurament avui siguem en un punt més llunyà del que voldríem, diguem-ne, perquè no hem tingut aquelles condicions ideals com per avançar cap al lloc ideal. Tot i així, segur que amb la bona voluntat i el treball i l'esforç quotidià diari de tots vosaltres i aquells que no són aquí, poquet a poquet hem anat avançant i hem anat construint també espais per a aquest aprenentatge i aquesta experiència lectora que proposa la biblioteca. I ara us proposo un exercici. Jo posaré el cronòmetre 2 minuts i hem de fer una competició. En aquests 2 minuts us demano que apunteu totes les característiques que se us acudeixin relacionades amb la vostra biblioteca. Si val qualsevol cosa, tot allò que us vingui, sense filtre. Bé? Sí? Teniu tots un trosset en el bloc de notes? Bolígraf a la mà? Doncs poso el cronòmetre. I el temps comença ja. Un minut. Segons. Temps. Ara he de fer l'exercici de comptar. Tenim? Sí? Va, una xifra. 20. Més de 20.
Ningú? Hem donat de la primera? Sí? Sí? 20, val, 20. La llista. Val, dos. Totes, 20. Llum, calidesa, bonica, experiències, intercanvi, amics lectors, cerca, compartir, sorpresa, il·lusió, plaer, captivadora, intriga, silenciosa, sorollosa, vivències, rialles, emocions, llibres en sorpresa i emocions plaents. Molt bé. Ara, aquest exercici que hem fet, us el guardeu, diguem-ne, us el endueu, i en un moment del curs que us sembli oportú, podeu convidar a fer aquest mateix exercici a la resta de la comunitat de la vostra escola, per veure com ells perceben l'espai de la biblioteca. Els hi podeu posar un paperet que l'han de tornar, no sé, el dia no sé què de Quaresma quan portin un nas de Pinotxo o el que sigui. És un bon exercici per veure com percep aquell espai la resta de la comunitat educativa, si coincideix o no. Ha de quedar molt clar que no és un exercici perquè ens facin la pilota, sinó que ha de ser un exercici per contribuir i participar de la millora i l'evolució de l'espai. Primers deures, m'aniran sortint. L'espai que tenim el podem analitzar des de diversos punts de vista. Jo us he posat aquí 15 dimensions que podríem fer servir per analitzar el nostre espai. Pròpiament les dimensions, si és gran o petit, pel tipus de centre que som. Aquí podem tenir en compte, com dèiem abans, no només l'espai central, sinó aquests nodes o espais que tenim repartits. Les biblioteques d'aula, l'espai de lectura que tenim a l'entrada de l'escola, l'arbre amb poemes que tenim al pati, tot això també compta. La ubicació, si és una ubicació cèntrica, accessible i propera a la resta dels espais del centre, l'accessibilitat, el soroll, la il·luminació, els materials, el sistema constructiu i les instal·lacions, aquí em refereixo pròpiament a l'estructura. La biblioteca és magnífica, però tenim 3 columnes allà, que jo si pogués les dinamitaria, no? O el que sigui. A vegades el que al principi és un problema es pot convertir en un aliat magnífic per aconseguir alguna cosa. Però està bé detectar-ho. Els tancaments, no tanca bé i fa fred o fa calor en funció de l'època de l'any, les divisions. Ostres, és que quan hi ha un grup que està fent no sé què i un altre grup que està fent no sé quantos es molesta. Els revestiments, les parets, el color de les parets, la pintura, l'ambientació general, la sensació de confort. L'altre dia vaig anar a veure unes sessions de lectura en uns espais a Barcelona i anava com a observadora externa, només anava a observar. Clar, hi havia certes dificultats perquè hi havia molt de soroll i els nens es movien molt, però és que clar, els nens, les cames no els hi arribaven a terra si s'asseien a les cadires. Les taules feien no sé quant d'amplada, per tant, per veure el llibre que hi havia al mig, tots els que estaven al voltant de la taula o es posaven sobre de la taula o no podien veure de cap manera allò que havien d'observar. Eren no sé quants grups en un mateix espai. Això generava problemes i era pròpiament un tema de condicions d'aquest espai. Les àrees i els usos. Tenim les àrees que necessitem per tots els usos que nosaltres volem donar en aquest espai. La retolació, la distribució, el mobiliari, la flexibilitat. Quan volem mirar una pel·lícula, és un daltabaix, no? No passa res perquè tenim altres espais a l'escola, que sí. La sostenibilitat de l'espai i el manteniment, ostres, és xulíssima, però cada vegada que tenim un blanc immaculat a les parets que hem de pintar-lo cada any. Això seria un problema doncs, de nivell. I després la seguretat, que no és el que més m'amoïna, però no queda gaire bé que ho digui aquí.
però també forma part d'una dinàmica d'una escola. Després us parlaré que, per exemple, la IFLA és una associació internacional a nivell bibliotecari, i la IFLA té una sèrie de grups de treball. En té un dedicat a equipaments bibliotecaris i té un qüestionari, que no és molt llarg, per l'avaluació d'un espai bibliotecari. Com que juntament amb la presentació ja faré arribar a la gent de Girona una bibliografia i una sèrie de recursos, allà el tindreu recollit per si algú de vosaltres li ve de gust allò, passar-se el text. Hi ha la versió en castellà, vull dir que és relativament senzill i està penjat en PDF a la web. Com hauria de ser aquest espai que tenim i que ara compleix unes condicions determinades? Doncs, segons això, les directrius de biblioteques escolars de la IFLA ens diuen que hauria de ser un espai cèntric, a la planta baixa si és possible, accessible i pròxim a totes les àrees docents, amb àrees aïllades del soroll exterior, una il·luminació adequada i suficient, una temperatura ambiental adequada, un disseny adaptat als usuaris amb discapacitat, de dimensions adequades per contenir la col·lecció i tota l'activitat, i flexible. I concretament la secció d'edificis i equipaments, que té una sèrie de pautes i de recomanacions genèriques pel que serien els espais bibliotecaris, estableixen 10 qualitats d'un bon espai, que les teniu aquí llistades, i una premissa important que he volgut destacar. No hem d'acceptar edificis bonics i inútils, que passa en biblioteques escolars. No teniu el marrón parlant en plata dels arquitectes que hi ha a les biblioteques públiques, que fan uns edificis magnífics i es deixen la paperera, i llavors no pots posar qualsevol paperera i t'has d'estar 3 setmanes sense paperera fins que l'arquitecte no validi la paperera, que no trenqui la seva obra d'art. Però també està bé que no ens conformem amb edificis lletjos i pràctics. L'estètica, la bellesa, és una qualitat que tots busquem a la nostra vida en tots els espais i que fa que la vida sigui alguna cosa que valgui la pena, també. Per tant, té un valor i té un sentit, més enllà, a banda de la funcionalitat. El programa Ponedo del Departament d'Ensenyament, en els seus materials de formació Ponedo, el mòdul 1, diria, que parlen de l'organització general, hi ha un apartat on es parla dels espais. I aquestes són una mica les condicions també que se citen en aquest document, que moltes són molt iguals que les que marquen les directrius de la IFLA. Tot i així, hi ha una frase que m'agrada molt d'aquell material de formació que diu un lloc amb vida pròpia que reflecteixi la vida de l'escola. I per mi això és molt important i lliga amb allò que dèiem al principi de la casa, d'aquest habitar la biblioteca, perquè ens condueix, ens marca un caminet cap a aquest espai que ha de ser un espai que no és un magatzem, ni és un contenidor, ni és un cementiri de llibres oblidats i empolsinats, sinó que ha de ser un espai de vida, un espai viscut que aculli experiències i que fins i tot les reflecteixi. Quantes vegades ja pots entrar en una casa que pot ser molt bonica però és tan de catàleg que allà no hi ha vida, no hi ha sabatilles a l'entrada, ni s'ha desgastat la pintura, ni hi ha una foto de la gent que hi viu. I això a vegades passa en biblioteques, que tenim biblioteques super fantàstiques, moderníssimes, però allò és més fred, no hi ha restes de vida allà dintre. I d'això també en parlarem. Més enllà del que ens diuen,
està bé tenir present que un espai, el Joaquín Rodríguez ho deia molt bé, en una jornada que hi va haver el 28 de juliol del 2014, que es deia Pensar la biblioteca como un laboratorio ciudadano, i que organitzava el Centro Nacional de Innovación e Investigación Educativa a Madrid, i el Joaquín Rodríguez, que pot ser que l'hagueu sentit alguna vegada perquè va venir, em sembla, a Seu d'Urgell, aquell congrés que organitzava el departament, i que parla habitualment i reflexiona sobre biblioteques escolars. En la seva intervenció, una intervenció molt bona i de la que podeu trobar el vídeo a les xarxes, a internet, ell deia: un espai encarna orgànicament una idea i alhora la condiciona casualment. Clar, la Maria Caso, que és l'autora, entre d'altres, d'un llibre que jo no sé si coneixeu, que és aquest, Revolution, La revolución en la educación. Ella és professora de Belles Arts a una universitat, ara no recordo, a la Complutense de Madrid, d'Educació Artística, i forma part del col·lectiu Pedagogies Invisibles. Ha fet unes formacions que li diuen de l'educació disruptiva, diria, que ho dic bé. Si algú ho sap millor, que em corregeixi. I en aquest llibre ella parla de moltes coses. Una de les coses que parla quan parla d'espais és de convertir una classe en un espai de reunió, i coses que ella ha anat dient també en els vídeos de totes aquestes jornades d'educació disruptiva que estan penjats a YouTube sencers. Són jornades d'un dia, per tant els vídeos duren una eternitat, però te'l poses mentre dines, sopes, berenes i esmorzars, i hi ha coses molt interessants. Ella diu que l'espai és l'estructura sobre la qual construïm el nostre sistema d'aprenentatge i que, a més, és l'arquitectura de transmissió d'un missatge i que hi ha d'haver coherència entre l'espai i el missatge que nosaltres transmetem. Clar, quan pensàvem en aquesta sala, per exemple, jo podria haver posat aquí la taula, podríem haver tingut la taula com cada any i haguéssim tingut molta menys feina. Però no hagués sigut coherent la forma amb el contingut. El que jo us hagués estat explicant no hauria sigut coherent amb l'arquitectura que jo estava utilitzant per explicar-vos-ho. Per tant, era important invertir una miqueta de temps perquè hi hagués certa coherència entre aquesta arquitectura i aquest contingut del missatge. Amb això, on vull anar a parar? Amb això vull anar a parar que una de les primeres coses que nosaltres ens hem de plantejar quan imaginem l'espai de la biblioteca escolar és com concebem nosaltres a l'infant o al jove, com concebem l'educació, com concebem l'escola, com concebem la biblioteca, com concebem la societat, els papers que han de tenir tots aquests agents, les seves funcions, i llavors preguntar-nos si l'espai que tenim és coherent amb aquests conceptes. I aquest és un exercici que podem fer des de la biblioteca, però que és necessari fer-lo no només des de la biblioteca, sinó que l'hem de fer a nivell de centre amb la participació de tants agents com puguem. Perquè aquests espais siguin representatius del nostre concepte educatiu, de la nostra manera de concebre l'infant i de treballar per la societat. És una mica tècnic, però anirem baixant. Aquestes són les guardes, que segur que tots sabeu què són. Les guardes d'un llibre són, si de cas, aquestes pàgines d'aquí, això és la guarda del davant i això és la guarda del darrere. En aquest cas, aquest llibre té unes guardes que són exactament iguals a l'inici que al final, però hi ha llibres que aquestes guardes contenen una informació determinada o ens aporten algun tipus de joc respecte a l'obra. Aquestes són les guardes d'un llibre que es diu Fill de Rojo, un llibre de Joan Portell il·lustrat per l'Ignasi Blanc, de Tantaure i la col·lecció de Guerra dels Grans, que a l'inici té aquesta guarda d'aquí. Aquesta guarda d'aquí és una aula de l'època de la República.
I hi ha uns elements molt concrets. Aquí hi ha uns nens que estan jugant a terra, la resta de l'aula està repartida en petits grups. Tenim una biblioteca allà al costat de la porta. La mestra itinera per l'espai. Hi ha una certa llibertat, podríem dir, un cert moviment, mapa de Catalunya, uns pòsters de les plaquetes, finestres, tal. Guarda de darrere. Sí? Una aula de l'època franquista, postguerra. Tots mirem cap a la mateixa direcció, el mestre controla tot el que passa a l'espai absolutament, hi ha un de castigat de cara a la paret, un altre cagat de por escrivint quan són 2 més 2 a la pissarra, amb la creu i el senyor a dalt, no fos cas. Ja no hi ha biblioteca, ho veieu? Significatiu, ja no hi ha biblioteca. I un mapa d'Espanya. És la mateixa aula, en un altre moment. Clar que, evidentment, l'il·lustrador fa un joc amb el color, amb la llum, i hi ha un posicionament molt determinat. Però és un exemple molt clar de com aquesta escola i aquesta, el mateix espai, respon a 2 conceptes d'educació, d'infant, de societat, molt diferents. Un respon a una estructura jeràrquica, de transmissió unidireccional del coneixement, de la informació, i l'altre respon a un altre tipus de coses. Quin tipus d'aprenentatge? De possibilitar la biblioteca escolar. Una altra pregunta. Ja he dit que faríem moltes preguntes. Clar, per mi, i això sí que és molt personal, cadascú ha de buscar la seva resposta en aquesta pregunta, per mi ha de facilitar un aprenentatge col·laboratiu, un aprenentatge lliure, un aprenentatge vivencial, basat en la recerca, en l'experimentació, connectat amb l'entorn, amb la vida, amb l'aula, amb les motivacions personals. Aquesta és l'entrada de l'àrea infantil de la Biblioteca Pública de Queens, a Nova York, i convidar, hi ha un posicionament claríssim des de l'entrada, un espai de descoberta, en aquest cas. I quan tinguem la resposta a la primera pregunta, quin aprenentatge hauria de possibilitar la biblioteca escolar i promoure, llavors ens podem plantejar quines activitats pot promoure la biblioteca als seus espais per facilitar aquests aprenentatges tenint en compte la lògica del centre, la complementarietat amb la resta de programes i de companys que tenim al claustre, d'iniciatives que pugui promoure l'AMPA. Tenint en compte tot aquest mapa general, des de la biblioteca què podem promoure i què podem promoure en aquests espais que anomenem espais biblioteca. Aquesta imatge d'aquí és una exposició que es va organitzar a la Casa del Lector de la Fundació Germán Sánchez Ruiz Pérez a Madrid i les Illes Calaixos. Era un espai de descoberta de llibres. Clar, jo la veritat és que, malgrat que molts pensin que les biblioteques escolars cal deixar-les morir i que no siguin capaços de comprendre una mica quina és la seva força per ajudar a evolucionar el sistema d'aprenentatge cap a un model basat realment en les competències, no teòricament, sinó realment en les competències, que connecti l'educació formal i no formal. La realitat és que, a dia d'avui, des del meu punt de vista, a no ser que hi hagi una revolució arquitectònica sobtada als nostres centres, la biblioteca és un dels espais on tenim la possibilitat d'aprendre d'acord amb aquestes premisses, que facilita l'aprenentatge amb aquest sistema. Ara us parlaré d'alguns projectes, d'alguns exemples, i semblarà que ens n'anem a la lluna, però ja en tornarem. Això d'aquí
és un projecte d'una escola d'educació superior, la Harbour City International School, i és un mapa de l'escola que van dissenyar, un equip d'arquitectura, i aquest és el mapa que van dissenyar per tal que en aquesta escola s'hi pogués desenvolupar un aprenentatge col·laboratiu basat en l'experiència. Com veureu, no hi ha ni una aula, perdó. Hi ha una biblioteca, un espai de conferències que inclou un espai de conferències i de treball com el petit grup. Hi ha uns seminaris o unes incubadores per treballar tranquil·lament en petits grups. Hi ha petites estacions de treball. Pel treball hi ha gairebé més individual de cadascun dels alumnes. Un espai de presentacions, un office. També això és una altra cosa que és com una llàstima, però les cuines, l'espai de trobada al voltant d'una taula, el menjar, ho tenim molt limitat per una sèrie de normatives, però seria un altre gran espai de trobada, de socialització i d'aprenentatge. Un espai de seminari, un cafè i una àrea social, un espai per l'art, un espai pels laboratoris relacionats amb la tecnologia, l'aprenentatge tecnològic, una cuina i un menjador, un Science Project Lab, una mena de laboratori de ciències, i un espai pels professors. La dinàmica d'aquest centre, estem parlant d'educació superior, però la dinàmica d'aquest centre és una dinàmica en què cada espai té una programació que s'elabora d'una manera complementària a la que fan tots els altres i els alumnes entren i surten participant de les propostes que elabora cada espai, una mica fent-se l'itinerari formatiu a la seva mida. No hi ha grups que a les 4 hi ha matemàtiques, a les tal no, sinó que a les 10 hi ha una conferència sobre no sé què, a les 11 n'hi ha una altra sobre no sé quantos i a les 4 de la tarda hi ha una presentació d'uns alumnes que han fet una recerca sobre no sé, el tema que sigui. A l'espai d'art hi ha una exposició sobre tal qual i uns tallers que tu pots anar a fer a qualsevol hora. A la biblioteca hi ha... Llavors, cadascú va una mica al que vol. Estem parlant d'educació superior, però és un espai on l'alumne, amb pes per les motivacions personals que tingui, va triant de tot allò, de tots aquells estímuls i propostes que se li ofereixen des de tots els espais. Propostes coordinades per tot l'equip pedagògic del centre. Una mica en aquesta línia hi ha un projecte de les escoles Vidre a Suècia, que és un projecte que va articular una arquitecta danesa que es diu Rosan Bosch i que és un projecte més o menys com el que veiem de l'escola superior traslladat a la primària. I aquí hi ha uns espais que tenen una mena de mobiliari modular que podríem moure i traslladar i canviar en funció de les necessitats de cada moment en un gran espai únic i que el que fan és generar ambients diferenciats per tasques diferents. Els alumnes no estan segregats en aquest cas per edats, sinó que treballen en funció d'interessos compartits també, compartint aquests espais. Si a tu ara t'agrada molt investigar sobre els dinosaures o sobre l'univers o sobre, jo què sé, Egipte, doncs t'apuntes a un grup o a un altre i fas la investigació i la recerca amb aquell grup amb independència de l'edat que tinguis. Cadascú al seu nivell. I tenen espais pel treball individual, pel treball en grup. Aquí no sé si es veu molt bé, però aquesta caseta, per exemple, pensada per treballar en grup, té les parets pintades amb pintura de pissarra, de manera que totes les idees que poden anar tenint, el que sigui, els murs pròpiament d'aquell espai serveixen per exposar-les, compartir-les i discutir-les. Espais per la lectura,
pel treball. Aquesta mena de piràmide blava que gira i que tant pot servir com a grades, com a espai per presentacions, com és un espai per treballar temes de psicomotricitat, un espai insonoritzat per treballar música, teatre, el que sigui, aquestes menes de casetes per fer treball en molt petit grup, i milions de racons i raconets. Altres sistemes o línies que han fet una reflexió sobre els espais des de fa molt de temps, escoles Waldorf, Montessori, Reggio Emilia, són algunes de les línies que han fet una reflexió sobre els espais, els ambients i com aquests espais i ambients tenen una incidència en el desenvolupament de l'aprenentatge. Loris Malaguzzi, quan parla del tercer espai o el tercer professor, i parla en aquest cas de l'espai, és una de les persones que trobo que és com interessant quan feu aquesta, si decidiu a fer una aproximació cap a aquesta qüestió, doncs de seguir i de llegir. Aquesta és una escola de Barcelona, el Congrés Indians, una escola que jo diria que és com una mena de laboratori, on proven amb metodologies diverses i que va creixent en cursos al llarg del temps, i aquest és un dels espais biblioteques que hi ha al centre. A nivell de biblioteques hi ha una tendència que comença a imposar-se sobretot al món americà, que són les biblioteques com a espais maker, que els diuen, espais per fer, com a laboratoris ciutadans. I en aquestes biblioteques cada vegada més hi ha espais amb impressores 3D, aules multimèdia per la producció audiovisual i perquè tu et puguis fer el teu disc, o et puguis fer aules amb programes de maquetació perquè tu puguis editar el teu propi llibre. Aquesta és la New York Public Library, que té molts nodes, té moltes biblioteques escampades, de Hamilton Branch Street Center, i aquí, no sé si ho veieu gaire bé, però en aquesta bombolla hi ha un nano gravant alguna cosa amb una guitarra. Una mica aquesta tendència dels espais maker o dels laboratoris ciutadans és una iniciativa, a veure, que parteix del concepte que el coneixement i la cultura no pot anar en una sola direcció, sinó que les societats són corresponsables de generar coneixement i generar cultura, i que per tant els espais només d'accés a aquest coneixement i a aquesta cultura tenen moltes limitacions. El que proposen aquests laboratoris ciutadans i aquests espais maker és que tots els nodes d'una xarxa de laboratoris ciutadans no siguin espais només d'accés a la cultura i d'accés al coneixement, sobretot perquè aquest accés cada vegada més s'està traslladant a l'entorn virtual, sinó que siguin espais realment de producció de coneixement, de creació. I llavors, aquí us he posat imatges del Media Lab Prado, per exemple, que és un com dels laboratoris ciutadans que està al capdavant a nivell espanyol, o la Casa del Lector, que arribes i dius la biblioteca, la magnífica biblioteca que tenia a Salamanca, ¿dónde está? Es otro concepto. Modernidad a tope. Aquests espais, tot i així, encara que sembli molt ciència-ficció, si volem d'alguna manera traslladar-nos en el món de la biblioteca escolar, fins i tot de la biblioteca pública, hauríem de fer la reflexió. En el fons són espais que es defineixen com a incubadores de comunitats. És a dir, on un grup de persones que té un interès compartit o una necessitat determinada
o un problema, treballen per trobar-hi solucions, combinant nivells d'especialització diversos, el que sigui. Aplicar aquest concepte a la biblioteca escolar demana concebre-la com un espai d'aprenentatge col·laboratiu basat en el treball per projectes, bàsicament, com a plataforma on s'integrin l'espai online i l'espai offline, dirien, és a dir, l'espai online, que és on accedim al coneixement, i l'espai offline, que és on el construïm, i compartim l'experiència amb l'entorn. El que proposava en aquestes jornades de la biblioteca escolar com a laboratori ciutadano de les que us parlava al principi el director del Medialab Prado era que d'entre totes les institucions que estan acollint aquest tipus d'espai, arxius, museus, biblioteques públiques, centres cívics, centres culturals, la biblioteca escolar fos un node més d'aquesta xarxa i que estigués connectada amb tots aquests espais que estan afavorint un aprenentatge vivencial, compartit, col·laboratiu i basat en projectes, des de qualsevol d'aquests espais de la ciutat, i que hi estigués en relació. No sé si coneixeu un projecte de la Fundació Bofill que es diu Magnet, que associa, per exemple, una escola d'un territori determinat, en principi escoles que puguin tenir, per la seva situació en el context social en què es troba o el que sigui, certes dificultats d'inscripció o un perfil d'alumnat molt concret, associar aquesta escola a un museu, un centre d'investigació tecnològica, un no sé què, no sé quantos, per desenvolupar projectes compartits i a partir d'aquí donar-li una nova projecció a l'escola. Doncs, això no deixa d'estar del tot deslligat a aquest concepte que la Fundació Bofill té quan promou projectes com el Magnet, és a dir, com la biblioteca escolar pot ser un espai de connexió amb altres espais d'aprenentatge lliure, compartit, vivencial de la ciutat i treballar-hi de forma conjunta. D'entre totes les iniciatives que organitzen aquesta mena de laboratoris ciutadans, coses que podríem copiar. Per exemple, els barcamps. Els barcamps són trobades al voltant d'un tema al que els assistents s'apunten sense que hi hagi un programa previ. I tot aquell que hi vol intervenir es prepara la seva intervenció, s'apunta en una pissarreta quan arriba i intervé en les mateixes condicions que ho fan la resta. Són espais d'aprenentatge molt poc conduïts, amb una dinàmica molt autònoma, on gent que té un interès compartit es troba per parlar sobre aquell tema. Tots els alumnes interessats a l'escola sobre el que sigui podríem acollir-los a la biblioteca perquè ells, d'una manera més o menys lliure i autogestionada, que és un altre aprenentatge que està bé aprendre a fer com a ciutadans, aprenguessin, discutissin i reflexionessin sobre aquell tema. Altres coses que s'estan fent, les Wikisprint. Les Wikisprint són trobades d'un grup de gent que vol escriure sobre un tema. I es tanquen, per exemple, 5 dies, una setmana, per escriure un llibre sobre tal cosa. A vegades hi ha coses que o les fas així o trigues la vida. I per tant són com, no sé, uns dies molt intensos dedicats a una cosa per aconseguir un objectiu molt concret. Després tenim exemples d'això, d'espais que et fan sentir una mica com a casa. Aquesta és una biblioteca escolar de Burundi, Àfrica, que van desenvolupar des d'un despatx d'arquitectura que es diuen BC Architects, que diria que estan a Berlín, i totalment integrada en l'entorn, amb un espai que va ser treballat conjuntament amb la comunitat i que si busqueu imatges o el que sigui és al·lucinant, però al·lucinant. Ja ho veieu, una xarxeta per llegir aquí sobre
d'aquest espai, tot amb fusta, fang, un espai magnífic. Aquests, en el fons, són espais on hi ha hagut una reflexió sobre l'espai i una aposta perquè aquests espais facilitessin un aprenentatge i una experiència molt determinada. Clar, nosaltres hauríem de fer aquest exercici. Quin tipus d'aprenentatge o d'experiència volem nosaltres promoure des de la nostra biblioteca, des de la nostra escola. Per on comencem? Aquí hem de fer servir els pòstits. Abans de sortir, ara, teniu 3 pòstits. Un que el pòstit groc, em sembla que els colors els recordava bé de la reunió de l'altre dia, si no, no ho canviem. Hi ha un pòstit groc, oi? Sí. Al pòstit groc hi posarem 3 conceptes que resumeixin com ha de ser l'espai de la biblioteca escolar. És a dir, podeu posar 3 adjectius. De qualsevol biblioteca o de la nostra? De la vostra. Com penseu, sí, que ha de ser un espai de la vostra biblioteca escolar? 3 adjectius. Sí? 3. Trieu-ne 3. Feu l'esforç. En el pòstit verd, hi ha un pòstit verd? Sí. Bé, en el pòstit verd posarem 3 funcions, sí? És a dir, què ens ha de permetre? 3 activitats o 3 experiències que aquest espai ens hagi de permetre viure. Sí? 3 adjectius, 3 activitats, i a l'últim pòstit n'hi ha un de taronja? Rosa, d'acord, doncs el rosa, què ha de despertar? 3 emocions. Sí? I quan els ubicarem en aquestes parets d'aquí, vosaltres mateixos per colors. Quan sortiu, doncs tots els grocs més o menys juntets, tots els verds juntets i tots els roses juntets. I després cadascú pot passar a veure quines són els conceptes de biblioteca escolar que han sortit. Com que anem fora de temps, passo molt ràpidament perquè veieu el que havia preparat i després, amb la presentació penjada online, vosaltres acabeu de fer la revisió d'aquest apartat. Sí? Quan tinguem clar aquest concepte general, com ha de ser la biblioteca, què ha de permetre i què ha de despertar a nivell emocional, ens podem plantejar una nova pregunta. Ja us he dit que avui anava de preguntes. Què podem canviar a curt o mitjà termini i sense gaire recursos econòmics, que jo crec que és la condició general de la majoria. Sí? Fins i tot podríem dir, recursos generals, 0. Forma part del repte. Forma part del repte, sí? I llavors és important identificar aquelles condicions variables, allò que podem arribar a modificar del nostre espai, l'organització, la distribució, l'ambientació, les àrees, la il·luminació, etc. I les condicions invariables. Potser si és gran o petit o si és nou o vell, a hores d'ara, a curt o mitjà termini, com que no ens podem traslladar a un altre lloc, aquestes seran condicions invariables. Potser. Sí? La bibliobala, un projecte del que després us parlarà la RAT, és un projecte de l'Escola de Castello, que ha generat és un procés de treball compartit, de cocreació, ella us explicarà després en què consisteix, que forma equips, comissions de treballs i a partir d'aquí articula un projecte de creació de la biblioteca escolar compartit per tota la comunitat educativa. Aquest projecte és un projecte que per mi és molt interessant perquè està basat en un procés participatiu, on els infants hi tenen veu i vot, igual que els mestres, igual que les famílies o que la resta de personal del centre. La Rat ja us en parlarà, però una de les persones que hi ha al capdavant és el Lluís de Cocreable, que a més, des de la seva web, cocreable.org, diria, perquè hi ha cocreable.org, cocreable.org, doncs té una guia per a la cocreació, per a l'escola, i allà hi ha tots els processos com s'han de dur a terme. Un
cop tenim clar cap a on volem anar, les acotacions i limitacions que tenim un equip compromès amb el projecte, hem de buscar el moment. I el moment, a vegades, pot ser quan apareix una nova necessitat al centre, quan hi ha un canvi d'equip directiu o ganes d'impulsar canvis en aquest sentit, quan cal dur a terme una rehabilitació perquè hi ha goteres. Això vol dir que és la meva per agafar i transformar aquell espai. O hem fet una activitat puntual, o mira, per aquella activitat vam portar una calaixera i clar, resulta que la calaixera ha donat molt joc. I si deixem la calaixera de forma permanent? A partir d'aquí, o una tenda de campanya o el que sigui. Un cop tinguem això, hem de buscar els recursos. I per buscar els recursos no hem de pensar només en els econòmics. Si val pensar en el veí del quart, que és un fuster magnífic que segur que col·laborarà. Si val pensar en totes aquelles coses que tenim a casa i que no utilitzem i que no sabem què fer. A vegades et penses que una cosa no serveix per res, però, no sé, s'hi val de tot. Mitjons, botons, trossos de fusta. Ostres, podríem amb els mitjons fer unes bossetes perquè els nens hi deixessin les valoracions de les seves lectures. El més ronyós pels llibres que els hi han agradat menys i el que tingui més puntes i floritures pel que els hi ha agradat més. Jo què sé, estic inventant. Això sí, més enllà de definir aquests recursos humans, materials i econòmics i de pensar que tot pot ser útil o no, però que no ho hem de descartar d'entrada, sempre caldrà definir bé el repte. Això el Lluís ho explica molt bé, segur que la Rat després també us en parla. Un equip compromès, creativitat, passió, organització i planificació, importantíssim, i una mica de temps. Això sí, sempre una mica de temps. Uns altres deures que us poso. Dibuixeu. Ara no ho farem perquè no tenim temps, però dibuixar o escriure és igual, però dibuixar és més creatiu, abans ja hem fet una llista escrita, el nostre cervell l'hem d'acostumar a treballar de maneres diferents, per tant ara dibuixar totes aquelles coses que tenim a casa i que no utilitzem. I això ho hem de fer nosaltres i quan poseu els deures i els demaneu com perceben l'espai de la biblioteca als vostres companys o companyes, també al darrere els podeu demanar aquest exercici. Ja veureu la de coses que teniu per començar la transformació. Si val qualsevol cosa. Aquest és un exercici que hi ha una autora que us recomano moltíssim, que es diu Kerry Smith. Kerry Smith té una sèrie de llibres com aquest, Cómo ser un explorador del mundo, Museo de Arte Tachat, Vida Portátil, o Guerrilla Art Kit, que proposa en aquest cas, per exemple, no sé, més d'una 50 d'exploracions i pràctiques per convertir-se en un explorador del món. I algunes de les dinàmiques o activitats que proposa són coses com aquesta que hem vist ara. Llavors, un cop tenim cap a on volem anar, tenim format un equip, hem trobat el moment ideal per començar, sabem amb què comptem i amb què no podem comptar, amb tot allò que forma part del repte, és a dir, totes les possibilitats i totes les limitacions. Per exemple, una limitació. No es poden, jo què sé, canviar els extintors de lloc. Aquí tothom ha d'establir les seves limitacions, l'equip directiu ha d'establir les seves limitacions i tothom ha d'establir les limitacions des del principi del procés. I així allò forma part del repte. I no hi ha possibilitat que després ens haguem de discutir perquè han canviat els extintors de lloc. Forma part del repte. No tenim un duro i no podem canviar els extintors de lloc. I amb això, ara què podem fer? Llavors, com podem canviar l'espai sense canviar l'arquitectura? Jugant a interioristes. Coses que podem fer? Pintar. Aquí al Bartigovianes, pintant una paret de Granollers, o això és un projecte que es diu The Library Initiative, que és un projecte d'uns arquitectes americans
que van voler renovar, contribuir a la renovació de les biblioteques escolars de Nova York. I se'n van anar als barris on hi havia les biblioteques escolars més ruïnoses de tot Nova York i van transformar-les en espais com aquests. Veieu que molts van utilitzar l'opció de pintar al sobre de les prestatgeries, però podem jugar pintant amb pintura imantada, amb pintura de pissarra, pintant els vidres, pintant les taules amb pintura de pissarra i així deixaran d'escriure als instituts, això aniria molt bé, deixaran d'escriure a la taula d'una manera limitadora, diguem-ne. Les pintem així i que hi escriguin el que vulguin. Podem jugar amb vinils, a terra, a les parets, a les escales. Això són imatges de Sant Joan de Déu, per exemple, que han fet tot un espai nou amb un disseny molt especial, crear racons i ambients, Biblioteca de Saragossa per a joves, el Cúbic, aquest espai de biblioteca digital fet amb cortines d'aquestes de cuina com de metall, no sé com dir-ho, però separat en cortines, o aquesta biblioteca també d'aquest projecte americà que genera un ambient amb una cortina que és com de bany, però enorme. Un museu de Viena que crea racons simplement amb el propi mobiliari. Aquí, per exemple, han pintat amb pintura imantada al lateral d'una prestatgeria. O buscant els elements arquitectònics, creant racons per observar i explorar. Això és una biblioteca sueca que té, per exemple, al terra, a la zona de bebès, uns foradets com amb animalons, com que ells gategen i miren cap avall. La seva manera d'explorar no pot ser així, perquè ells estan així tot el dia. Per tant, tot allò que volen que explorin els hi hem situat a terra. Tenen un petit hort urbà a la biblioteca, lupes, taules d'exploració de fulles, per llegir tranquil com a casa. Els racons, heu de trobar racons. Sota escales, sota d'una taula, com més magadet, més xulo. Si teniu un espai així obert i pregunteu als nens on es volen situar a llegir, difícilment es posaran al mig. Difícilment, observeu això. Se n'aniran als racons. Per tant, sofàs, tendes de campanya, a la taula una iaia o una mama o un company o una companya que tingui habilitats amb la costura que ens faci unes cortinetes per llegir a sota de les taules, per exemple. Això és un sotescala a la biblioteca de Lliçà, o podem enganxar una porteta i posar una escaleta en un tros d'una cornisa, simplement per augmentar la màgia d'un espai. Espais per narrar, per compartir, per projectar aprenentatges. Podem jugar amb la llum. Aquella imatge d'allà baix hi ha una bombeta petita, però com que ho han pintat en groc, sembla que hi hagi una gran il·luminació. Lamparetes, per què? La il·luminació general està bé, però afavoreix molt més la concentració i la il·luminació puntual. I moltes vegades la tenim molt descuidada. Com podem treballar la il·luminació puntual? O jugar amb catifes, hamaques, butaques, matalassos, caixes de la fruita, on ja veieu que ells llegeixen super feliçment. Donant joc al sostre, tots els llibres de l'Esporga, penjadets del sostre, mireu quin sostre més magnífic. Lletres penjades que quan els hi encarem els fongos generen ombres a la paret del darrere. Baixar el sostre, sobretot pels més petits, surten d'una panxa així de menuda i arriben a macroespais on es perden. Com podem baixar els sostres amb robes, per exemple. Ritualitzar l'accés, a vegades només el fet d'haver-te d'ajupir, de treure't les sabates,
o de buidar totes les teves paraules en un paperet, com a la biblioteca de Lliçà, arrugar-les i llançar-les al lloro xerrameques, ja fa que la dinàmica que hi hagi a l'interior sigui una altra. Sí? O això, aprofitant el potencial expositiu, potser de tots els llibres que tenim, la meitat no se'ls mira ningú. Ens els guardem al magatzem i jo què sé, i en traiem 2 cops a l'any, canviem la col·lecció. I en lloc de posar-los tots enllaçadets, així un darrere l'altre, que només es veu el llum i que o vas a buscar allò o no inspira gaire l'exploració, els posem tots que es vegin les cobertes. Això és un projecte de la Biblioteca Danesa que per la incorporació de la tecnologia, això són uns barrets que en funció del barret que tu tries t'explica, hi ha un audiollibre gravat en el barret, sí? T'explica una història de bruixes o una història de l'univers amb el cap aquell de la Guerra de les Galàxies o una història de no sé què. Bueno, ho hem hagut de córrer una mica més del que m'hagués agradat i a més l'hem multat. Però aquest era una mica el plantejament per la primera part. Ara al sortir podeu deixar els pòstits, anar tranquil·lament a esmorzar i ens trobem, Dolors, allà. Si ens trobem a quina hora? Mitja hora.